Dos dels vins que llueixen a la bodega de l'Estalvi de Cardedeu han aconseguit dos importants reconeixements. El seu vi Merlot Mamella de Monja s'ha endut la plata en el Cimbe, un premi internacional en el que s'han presentat més de 700 propostes. És un Adeo Somontano, és un vi Sirac i Merlot, és un vi que, doncs, que sobretot que es nota molt la presència de fruites silvestres. I és un vi doncs, que de maridatge funciona molt bé en tema de carns, formatges forts, i és un vi doncs, que està tenint molta acceptació. Astraperlo és el segon nom premiat. És un vi jove amb denominació d'origen a Tarragona. Amb aquest Tempranillo Merlot, abat amb vins, ha guanyat la plata en el Premi de Nuevo Vino de Madrid, per davant de més de 500 propostes. Aquest reconeixement es dona a un vi de nova creació. Sí que és cert que quan ve la gent a la botiga el que ens demana sempre és dir, no, escolta, recomana'ns vi, no? Un vi que t'agradi, el que tu ens recomanes ens agrada. Doncs, diguem, i vam pensar, diguem, per què hem d'estar recomanant vins d'altres bodegues? Dic, per què no fem nosaltres un vi i que sigui nostre, no? És la primera vegada que Abat amb Vins presenta les seves propostes a concursos i els resultats només auguren bones notícies per les futures creacions.